L'aigua de l'abril i del maig salvaran el setembre valencià en matèria de sequera. Els pantans espanyols es troben al 40% de les seues capacitats, mentre que els valencians, per norma general, superen el 60% de la seua capacitat. L'escassetat d'aigua a Espanya és una realitat. De fet, els nivells dels pantans espanyols no estaven tan mal des del 1995, quan es trobaven en cotes similars a les del present 2022. Segons les dades exposades per el Butlletí Hidrològic Setmanal del Ministeri per a la Transició Ecològica de l'Estat espanyol, ja es troba Espanya en una situació de sequera evident. A comunitats autònomes, com a Andalusia, s'han tingut que imposar restriccions al consum d'aigua. En algunes comarques d'esta autonomia, inclús, s'han tingut que fer talls i la situació pot esdevindre en una problemàtica molt important per al conreu d'olives, per exemple. La situació, però, a la Comunitat Valenciana és ben diferent, on també hi ha que fer diferenciacions. La conca del Xúquer és la que més aigua porta ara mateix, mentre que la del Segura presenta pitjors dades. Les comarques centrals de la comunitat tindran menys problemes que les del sud per a l'abastiment aquàtic, ja que són els pantans d'Alacant els que més problemes d'abastiment estan tenint. Es troben ara mateixa per baix del 50% de la seva capacitat. En tot cas, i tot i les bones dades, el passat juny la Confederació Hidrològica del Xúquer va presentar un pla d'acció davant d'un possible escenari de sequera. L'últim datava de 2006. A grans trets, tenia per objectiu fer un important seguiment de les variables de referència i els indicadors d'abastiment per tal d'anticipar les decisions. En tot cas, sembla que a les comarques centrals, aquelles abastides pel Xúquer, no caldrà, donades les dades de més del 60% de capacitat que s'han registrat durant aquestes últimes setmanes d'agost.